Ja es coneix el resultat de la votació popular per saber l'ús que se li donarà a la darrera cabina telefònica tancada que queda a la ciutat, al carrer del Lledoner. Hi ha hagut 93 vots i finalment l'opció guanyadora ha estat utilitzar-la com a punt de book crossing, intercanviador de llibres, amb 28 vots. La segona opció, que ha obtingut 25 vots, era perquè es convertís en un telèfon per al civisme i amb 24 vots l'opció perquè fos un punt de wifi. Hi ha hagut 3 vots en blanc i 5 de nuls. També hi havia la possibilitat de fer propostes obertes i les més curioses han estat crear un punt de fumadors o convertir-la en la cabina del Superman del Dr. Slump. També 6 vots demanaven que seguís com a cabina de telèfon. Ara queda pendent que l'Ajuntament signi el conveni de cessió de la cabina amb Telefònica. Està previst que a principis de 2018 la cabina es traslladi a un lloc més visible, a la plaça de Meguidó, davant del centre cívic Casa Groga i que tingui un horari d'ús concret. Es va plantejar que el més convenient fora que funcionés amb horari del centre cívic. I aleshores, doncs, a la nit, quan tanca el centre cívic, a les 10 del vespre, tancar la cabina fins al dia següent a les 9 del matí.